Jo crec que ahir l'esquerra comet una errada una vegada i una altra, i és confondre desitjos amb realitats. Una i altra vegada. Jo ho he viscut en 2003, en 2007, en 2011 ja no tant, no? Però és la sensació que també jo compararia amb la que se va viure contra Bush en les segones eleccions nord-americanes, quan se presentava Kerry, estaven, diríem, tots els grups progressistes, els cantants de rock, Pearl Jam, Bruce Springsteen, saps, tots fent campanya contra Bush, perquè, clar, com lo de Bush era inaguantable, com era algo que d'alguna manera atacava qualsevol sentit comú, se pensava que això no era possible, que tornara a passar i que guanyaria una opció mínimament raonable, no? I així el mateix, és el ja en tenim prou, ara sí, anem a fer un pacte i d'aquesta manera anem a tal, però després els resultats electorals fins ara no han acompanyat, no? Perquè jo crec que l'esquerra ha confós la intensitat amb la quantitat. El problema no és quan d'emprenyats diguem és que ja som votants d'esquerra, és que mai anem a votar el Partit Popular amb el PP, que sé que va anar creixent des del 99 fins al 2007-11, no? Cada vegada estàvem més emprenyats, cada vegada estàvem més mobilitzats, cada vegada teníem més fàstic, cada vegada ens semblava que la situació era més inaguantable, que no podíem suportar 4 anys més, però això ho pensàvem els mateixos. El problema és que el PP tenia una hegemonia electoral, fruit d'una hegemonia cultural i social, que ahir no hi havia desgast. Entre la gent que votava el PP no hi havia aquesta sensació. Per tant, una i altra vegada, un electorat molt mobilitzat, molt militaritzat, fins i tot que és molt conscient del valor del vot, val? I que no té ni tanta memòria ni tant de reparo, no té aquest sentit d'autocrítica que tenim a l'esquerra i que és molt positiu, doncs una i altra vegada es mobilitzava. Jo he vist un canvi a partir de fa un any, no? De les primeres retallades fortes que fa el PP, quan comença ja a afectar això de manera transversal, als metges, a tot el personal sanitari, als docents, als treballadors d'empreses públiques, la pujada de l'IVA a qualsevol comerciant, també als treballadors. Jo crec que ara sí que comença a haver un malestar transversal i ja comences a escoltar a gent que te diu que havia votat al PP, que havia votat a Rajoy, que havia votat a Camps, que havia votat a Zaplan abans i que ara suposadament hauria de recolzar la Fabra i que ja no va a fer-ho, que està molt decebuda. Jo crec que ara, per primera vegada, ja no és una qüestió d'optimisme, diríem, antropològic, sinó que ja és una qüestió constatable fins i tot en enquestes d'opinió. Quin és el problema que encara tenim? És que el que se veu és una desafecció cap al PP, però no hi ha un trasbassament de vots del PP cap a opcions progressistes o d'esquerres. Diríem, allò que tot el món considerava abans més natural, que jo dubte que vaig a passar, que és que si no guanya el PP, guanya el PSOE, s'hauria de produir perquè la gent deixa de votar el PP, una part, per a votar el PSOE, però això no s'està mesurant així. Evidentment, deixar de votar el PP per a votar l'Esquerra Unida o a Compromís pot passar, però per la disparitat ideològica, doncs, diríem, no va ser quantitativament un volum suficient, no? I el que hi ha és un trasbassament d'intenció de vot del PP a UPyD i a l'abstenció. UPyD pot ser una muleta del PP i l'abstenció pot ser una bolsa de reserva d'on mobilitzar a última hora en una campanya efectiva, no? Per això, lo de Galícia, no? La sensació de fàstic amb Feijóo i amb el PP s'ha vist que se quedava entre els mateixos i que el que hi ha hagut ha sigut un canvi de correlació de forces, és a dir, el PSOE està absolutament desacreditat, la seva imatge pública jo crec que forçada per molts anys perquè van ser responsables de les mesures més antisocials i contradictòries amb el seu programa i el seu discurs de la història, fins que arriba Rajoy, no? Que ho superarà, però i en l'esquerra, fins i tot en l'esquerra moderada o en el centre-esquerra també hi ha més memòria, hi ha més capacitat de crítica que la dreta i el PSOE va pagar-ho. El que ha passat a Galícia és que ha pujat molt, ha hagut una irrupció d'una força d'esquerres anticapitalista que confronta directament amb les polítiques neoliberals d'imposició per part de la Troika i dels mercats, en la que està Esquerra Unida, i això és molt, molt, molt positiu. Això jo crec que és una esperança de futur. Són 9 diputats que van a defensar un programa nítidament d'esquerres i que van a confrontar des del primer dia amb el PP, que no van a pastelejar res, però evidentment això no ha evitat la victòria del PP. Així en aquests moments enquestes diuen que el PP perdria, però o s'és capaç de fer-li perdre al PP aquests suports i que se guanyen per altra banda per a opcions
progressistes, i ahir el repte és de tots, o sempre podrà passar una Galícia, vull dir, no poden llançar les campanes al vol. El País Valencià és bilingüe i conegueu vosaltres a molta gent que parla en castellà, i Marga Sanz parla castellà perquè la seva història vital ha fet que parli en castellà. Son fill va a una escola en valencià, son fill parlarà en valencià, però ella, que ja té una certa edat, doncs diem és resultat de la societat valenciana, ni més ni menys. I ella, encara que parla en castellà, defensa el mateix que jo parlant de valencià. I he de dir que en el grup parlamentari Esquerra Unida som 5 persones, i de 5 persones, 3 sempre, única i exclusivament, intervenim en valencià. Esther intervé en valencià o en castellà, ella és castellano parlant, però fa l'esforç de parlar en valencià. Marga alguna vegada ha fet algun discurs, però bueno, li costa una miqueta més, té un sentit del pudor a l'hora de parlar, que vol fer-ho bé, i això suposa que no li sorprèn a ningú, perquè són realitats que nosaltres crec que vivim, no? En la nostra família, en els nostres amics. Jo no crec que això siga dramàtic. En Compromís n'hi ha un diputat que no parla valencià i és suposadament una força nacionalista. A mi em sembla més estrany el que passa en el PSOE o el PP. És que gent que és valenciano parlant, que parla en valencià, quan puja a la trona ho fa en castellà. Això sí que me sembla una manifestació més dura, val? De renunciar a les pròpies senyes d'identitat personals, perquè al final ho és com és. I si força políticament la manera de presentar-se en la societat ha de ser perquè tingui un contingut polític, val? I jo entenc que uno pot ser castellano parlant i fer l'esforç de parlar en valencià, perquè li dona això una intenció política. O pot fer, com el cas del PP o del PSOE, ser valenciano parlant, ser de Dénia, ser de Gandia, val? Ser de Castelló, ser de Benissa, si podria posar noms en el PP i en el PSOE, i quan puges a la trona parlar en castellà. Això té una lectura que no és el cas de Marga Sanz ni de Ponce, el de Compromís, per exemple. És evident que intenten tapar les retallades, la crisi, el desgovern, la falta d'iniciativa política. Jo crec que el Consell està desarbolat i recurrir al vell fantasma de l'anticatalanisme com a últim recurs crec que no li va funcionar esta vegada. Crec que primer és massa evident la seva intenció. La gent se n'adona de que això és una cortina de fum. En segon lloc, jo crec que hi ha prou generacions escolaritzades en democràcia, escolaritzades en valencià, o almenys que han tingut classe de valencià, i jo crec que, o vull pensar, i estic convençut de que hi ha hagut un avanç, no? Que el grau de analfabetisme funcional en el tema lingüístic, val? Se va superant a poc, no? I jo crec que no li va funcionar. Crec que és un debat estèril, crec que és un debat interessat. Ara també dic que és un debat que si el PP planteja nosaltres no anem a defugir. Ho dic perquè hi ha algunes veus que diuen no s'ha de parlar d'això, però nosaltres no anem a treure el debat. Nosaltres no hem presentat cap proposta en les Corts sobre això. Nosaltres no anem a ser els que anem per ahí promovent el tema, però no tenim cap problema en parlar-ne. No tenim complexos, no tenim sentiment de culpa, no anem a trair cap història nostra. Nosaltres tenim els nostres símbols, que són els símbols que en un moment donat van ser de la lluita antifranquista, van ser majoritaris en l'esquerra, van arribar a ser fins i tot assumits en el procés d'elaboració de l'Estatut. L'Estatut era l'Estatut del País Valencià quan se va aprovar així, i va ser en Madrid quan van canviar-li el nom. I a veure, sense ser allò més important, sense fer d'això una guerra, ni jo ni Esquerra Unida pensa renunciar al País Valencià, pensa renunciar a la senyera Quatribarrada, pensa renunciar ni molt menys a firmar on calga la unitat de la llengua, en tota normalitat. En tota normalitat. Perquè si el que fem és defugir el debat, acatxar el cap, buscar circunloquis com el de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, no? D'aquest sistema lingüístic, els estatuts d'autonomia dels territoris hispànics de l'antiga Corona d'Aragó, ¿vale? Al final estem assumint les tesis del PP, o per almenys estem renunciant a les pròpies. I nosaltres estem molt orgullosos d'haver defensat sempre allò que és científic, que té coherència política i intel·lectual i que no fa mal a ningú. I és simplement que la llengua és un patrimoni valuosíssim dels valencians, que l'única manera de defensar-la és estimar-la, protegir-la, reconèixer-la i parlar-la, que la llengua catalana, que el País Valencià
li diguem valencià des de segles, i que a partir d'ahí cadascú té les seues opcions polítiques i que s'hauria d'intentar desvincular un tema tan de sentit comú com la llengua de les opcions polítiques partidistes. Home, més que clientelisme, el que hi ha és molt d'oscurantisme i el que hi ha és nepotisme, intrusisme i no sé si alguna cosa més. I de fet jo vaig fer una pregunta parlamentària el dimecres per la vesprada respecte a les relacions amb Broseta. Broseta és el despatx d'advocats de capçalera de la Generalitat i, segons informacions periodístiques, és qui està gestionant tot el model de privatització, no? Però més enllà del negoci que pugui fer un despatx d'advocats o 4 empreses interessades en la gestió de la sanitat, el problema el tenim social. El problema és que privatitzar un bé tan bàsic, un dret fonamental com la sanitat, és trencar un consens que s'havia establert en la nostra societat de que la salut no és un negoci, de que la salut és un dret fonamental que s'ha de garantir a través d'un servei públic de gestió i titularitat pública. I això se va trencar ja en el model Alzira i ara se volia trencar, no sé com quedarà, perquè la veritat és que ells no saben molt bé què van a fer i com va acabar el tema, però se volia trencar amb el discurs de l'estalvi, que és un estalvi que després no és real. Al final sol ser més cara i pitjor l'atenció i sobretot el que afavoreix això és les desigualtats i a més la pèrdua de control, que és el més preocupant, no? La pèrdua de control de la ciutadania a través de les seues institucions representatives d'una cosa tan bàsica per la nostra salut.